Hola, sóc el Joan, benvinguts al canal. En aquest vídeo anem a fer l'examen de les PAP, de la prova d'aptitud, el primer que vam fer l'any 2016, que era una mica una prova pilot que va fer la Generalitat, i anem a veure els exercicis que una mica són com les qüestions que hi ha ara actualment, les qüestions aquestes més curtes. Us poso això, després farem els altres exàmens també, el 2018, que em falta un per penjar, i com sempre, és a dir, si voleu veure tots els exàmens, us animo que us uniu al canal, val? Hi ha un vídeo que explica com fer-ho si no sabeu com fer-ho, i a partir d'aquí podreu veure tots els vídeos que tenim resolts dels exàmens de les PAP, val? De matemàtiques, de la part de lògica. A partir d'aquí, diu la primera pregunta, quin dels 0,7. És a dir, multiplicaríem 15 amb 50 per 0,7. I a partir d'aquí el resultat directament serien els euros. Cuidado aquí també amb la coma, és a dir, si multipliquem 15,50 per 0,7, nosaltres multipliquem normal, com si fos per 7, i després el resultat final, com que en total tenim 3 números després de la coma, és a dir, tenim 2 del 15 amb 50 i un del 0,7, hauríem de moure la coma 3 llocs des del final. A l'exercici número 4 ens diu un producte està de rebaixes. Segons l'etiqueta, el preu habitual és 125 euros. El preu rebaixat és 100 euros. Quin percentatge de descompte han aplicat sobre el producte? És a dir, aquí, tots aquests de tant per cents, jo el que faria sempre és una regla de 3. Anem a compartir un altre cop la pissarra. Tenim aquí que valia 125, és a dir, 125 euros,